soc Cristina Ribas, soc biòloga, periodista i em dedico al món de la tecnologia. I el que us volia explicar en aquesta xerrada és que sempre ens hem de posar les ulleres de gènere. I jo crec que el món tecnològic també. En tres coses principals. Jo crec que la visibilitat de les dones que fan coses a la tecnologia és molt important. Perquè si no pensem que només hi ha Bill Gates o Steve Jobs o Linus Torvalds, és a dir, que els noms més coneguts, i en canvi tenim Marissa Mayer, tenim Sheryl Sandberg, tenim dones que es dediquen a la tecnologia i són importants. Una part és la visibilitat. La segona part que m'agradaria explicar és que realment, si tinguéssim més dones en el món de la programació, segurament podríem fer més coses, perquè hi ha un enfoc diferent, una estratègia diferent per obtenir solucions noves. I crec que això és bo i és dolent desperdiciar aquest talent. I la tercera part, no menys important, és que també hem de denunciar la discriminació de les dones, també en ambients que semblen molt avançats, molt tecnològics, molt progressistes. També hi ha discriminació, també hi ha dones que no aconsegueixen arribar als llocs de responsabilitat perquè són dones. I crec que això, les mateixes dones ho hem de denunciar si ho veiem. Per tant, aquests són els tres consells que jo, a la xerrada d'avui a Dones en Xarxa, que agraeixo molt que m'hagin convidat, vull transmetre.